Clàudia, estem vivint una època en la que és difícil trobar alguns béns. Sí, és cert. Les fàbriques d'automòbils, per exemple, han hagut de parar la seva producció o retrasar les seves entregues precisament per la falta de xips en el mercat. És el que anomenem colls d'ampolla. I a què es deuen aquests colls d'ampolla? Bueno, aquests colls d'ampolla es deuen a una combinació de dos elements. Per un cantó, una forta demanda de béns duraders i per un altre cantó, una oferta que s'ha vist en nombroses ocasions interrompuda. Però a veure, anem a pams. Què són els béns duradors i a què es deu el seu augment de la demanda? És senzill. Un bé durador és aquell que consumeixes en nombroses ocasions durant un període de temps prolongat. Per exemple, el cotxe on estem, un aire condicionat, un ordinador. I el que va passar és que al començament de la pandèmia vam aturar el consum de molts béns i serveis, però poc després va haver-hi un efecte rebot, un augment de la demanda d'alguns tipus de béns. Per exemple, va haver-hi un augment de la demanda dels ordinadors. Entenc això que, òbviament, fa augmentar l'oferta. Sí, però hem de tenir en compte que aquests béns, molts d'ells, formen part del que anomenem cadenes de valor global. Això vol dir que estan produïts en diferents llocs del món. Per exemple, el teu ordinador potser ha estat dissenyat a Europa, segur que els xips venen de Taiwan i probablement ha estat ensamblat a la Xina. I això fa que si un d'aquests passos s'interrompeix tota la producció del bé. Val, però falta que m'expliquis el segon factor, que si no recordo malament era la constant interrupció en l'oferta. Efectivament, durant la pandèmia l'oferta s'ha vist molt interrompuda. Recordes, per exemple, els tancaments que s'han produït i s'estan produint a la Xina de moltes grans ciutats per la seva política de Covid-0? Sí, ho recordo. Doncs si la Xina tanca els seus centres productius, està clar que aquesta cadena de producció global es veu interrompuda i es produeix el que nosaltres anomenem un desajust entre oferta i demanda. I això és precisament un coll d'ampolla. Moltes gràcies per les teves explicacions, Clàudia. De res, Josep, un plaer.